Hola a totes i a tots i benvingudes i benvinguts a un nou vídeo al canal de Sortiu i Disfruteu. Vídeo per celebrar, vídeo per cantar, vídeo per emocionar-se amb el que ha fet Boca Juniors, perquè sí, Boca és a la final de la Copa Libertadores. Primer de tot, felicitar a tots els aficionats i aficionades del que és per mi el club més gran d'Argentina. Moltíssimes felicitats, s'ho mereixen, no està en el seu millor moment Boca, però realment el que ha fet en aquesta Copa Amèrica és magistral. Em sembla una autèntica obra mestra. Per qui no ho sàpigui, Boca ha passat vuitens de final, quarts de final i semifinals sense guanyar un sol partit, empatant tots els partits i passant les eliminatòries a la tanda de penals. No sé si això s'havia vist mai, no sé si algun equip s'havia plantat a la final d'una Copa Libertadores o una Champions sense guanyar cap partit s'hauria de veure, però al·lucinant el que ha fet Boca Juniors, que a 120 minuts o a 90 no ha estat capaç de guanyar cap dels rivals, però gràcies a un Romero sota pals extraordinari, el partit que fa davant de Palmeiras a Brasil és extraordinari, doncs aconsegueix que Boca sigui a la final de la Copa Libertadores, una final en la que Boca no hi era des d'aquella famosa derrota davant de River Plate al Bernabéu per 1-3. Aviam, el partit de Boca, rapidíssimament per sobre. Ostres, és un partit de patir, És un partit en el que la primera part és molt bona, amb un doble nou que realment va ser... Almirón va encertar. Sí que és veritat que a la segona part es complica molt més el partit, l'expulsió de Rojo, canvis, que és el gran error que fa l'entrenador de Boca, que li costa llegir molt els partits, i van provocar l'empat de Palmeiras. Va resistir Boca de la mà d'un Romero extraordinari i es planten a la final. Per part de Palmeiras, Welberton a la porteria, Rocha, Gómez, Murillo a la defensa, Maike, Zerrafael, Merino i Pijuárez al mig del camp, Artur i Rafael Veiga a les mitges puntes, a dalt Roni. No va jugar Hendrik, que va entrar a la segona part. Va causar perill? Sí, però ja està. Tampoc no va ser molt perillós el futbolista brasiler. Com dèiem, la classificació s'entén per Romero. El partit de Boca a casa va ser molt bo a la Bombonera, va ser molt bo, va ser un partit per guanyar-lo. El partit a Brasil, ostres, doncs va ser un partit més equilibrat. Primera part per Boca, en la que marca Cavani, segona part per Palmeiras, que aprofita la superioritat numèrica, també a la pròrroga té ocasions claríssimes per a posar-se per davant i eliminar a Boca i passar a la final davant de l'Atlético Paranense i ser una final brasilera, però no, Boca va dir, no, hem de ser a la final, hem arribat fins aquí, anem a fer-la grossa, doncs l'han fet grossa. Romero a la porteria, Fabra, Rojo, Figli i Advíncula, Medina, Barco, Fernández i Fernández, la parella de migcampistes, a dalt Merentiel i Cavani. Crec que el gran dubte, també ara escoltant vídeos d'analistes, etc., era si la doble punta amb Cavani i Merentiel funcionaria. Va funcionar, i tant que va funcionar. No va jugar un futbolista com Darío Benedetto, Merentiel va estar excel·lent en delantera. Sí que és veritat que crec que el treu massa aviat Almirón. Va voler fer els canvis massa aviat, li costa molt llegir partits, i jo crec que, al igual que amb l'alineació i amb el plantejament, va encertar completament. Amb els canvis va perjudicar Boca i va afavorir la remuntada en aquest gol, en el gol de l'empat que força la pròrroga de Palmeiras. Tot i això, s'ha de celebrar, realment. Va salvar-se Boca, 24 rematades de Palmeiras amb 69% de possessió, de les quals 8 entre els 3 pals, per només 3 rematades de Boca, 3 entre els 3 pals, 3 ocasions clares, sobretot la del gol, molt poca possessió, Boca que va sobreviure i un cop als penals, tot i que Edinson Cavani, que havia aguantat tot el partit com un autèntic guerrer,
Guerrer, amb el seu estat físic, amb la seva edat, amb els problemes que té de lesió, va i falla el primer penal, després excel·lència en els llançaments i sobretot amb Romero des de la porteria, com dèiem, la raó per la qual entendre que Boca Juniors sigui a la final de la Copa Libertadores davant de l'Atlético Paranense, històrica victòria de Boca que guanyar la setena.